El passat mes de novembre es van complir 10 anys del funcionament del Tecnocampus, que ha estat i és un actiu clau i estratègic per a la nostra ciutat. Coneixem de sobres les virtuts del que ha estat aquest projecte d'èxit per a Mataró, institució dedicada a la generació de coneixement, la creació d'ocupació, la formació, impuls del desenvolupament econòmic de Mataró i també de tot el Maresme. Ara, però, un dels reptes més importants que té pendent el Tecnocampus és com millorar encara més aquesta relació amb la ciutat. I és que la realitat a dia d'avui és que Mataró és una ciutat amb una universitat, però no és ciutat universitària. La necessària sinergia que ha d'existir entre la ciutat i els seus centres universitaris ha de passar des de la fase inicial de creació d'un recinte universitari per arribar a una última etapa marcada per la influència que pot generar la creació d'una residència universitària amb una clara interrelació social amb la ciutat. És per això que en aquest ple del mes de febrer el grup municipal de Junts per Mataró portem una moció en favor de que l'Ajuntament adopti les mesures necessàries per a fer possible una residència universitària a curt termini, adoptant aquelles mesures polítiques i urbanístiques que ho facin possible. Per això proposem que l'Ajuntament, en ple, d'acord amb la part expositiva, acordi encarregar el Servei d'Urbanisme per a la que es procedeixi a identificar en el termini de 3 mesos les finques i edificis propietat municipals o d'empreses del grup per a que la seva superfície pugui destinar-se a una residència universitària amb les característiques assenyalades i amb les adaptacions administratives i urbanístiques que es requereixin. Alhora, des del Servei d'Urbanisme es pot identificar al mateix temps aquelles finques de propietat privada que podrien ser proposades amb la mateixa finalitat, sempre, evidentment, que s'obtingués l'acord amb els seus actuals propietaris. Una residència d'aquestes característiques de ben segur que suposarà la connexió de la vida universitària amb els equipaments culturals de la ciutat i una nova oportunitat de reactivació del comerç i una oportunitat d'atraure més talent a la ciutat.